Benvinguts. Ja estem així de nou, carregats de premis, carregats de sorpreses i acompanyats de les meues leonetes que avui venen guapíssimes. Com s'acaba la setmana, jo no sé com s'han posat tan guapes. Bueno, saluda primer. Hola, bona nit. Guapíssima, no? Hola, bona nit. No, però estic sorprès que aneu de discoteca, aneu d'àcid o de què aneu? A veure, pegueu aquesta volteta, a veure si aplaudiment. Estan guapes o no estan guapes? Que ho diga el públic, que estan guapes o no estan guapes? Estan guapes o no? Sí! Ah, bueno, és que han arribat un poquet cansaets, perquè venen un poquet lluny i un poquet marejats, perquè, bueno, ha sigut un viatge, mare de xavo, un viatge de xavo, perquè ells venen... Bueno, jo tinc que explicar una cosa, la gent diu que jo cante molt bé, que tinc molt bona veu, però és que és gràcies que quan jo era xicotet anava a les festes de Sant Blai, i Sant Blai és el patró de la gola, però és el patró que fan aquestes grans festes de moros i cristians en la gran ciutat d'on tenia... Ui, de Bocairent. Ai, quin dia m'estava matant. Hola, bona nit. Com te diuen? Ángela. Ángela. ¿Tú eres de Bocairent? Sí. ¿Y trabajas o estudias? Estudio. ¿Qué estudies? Tercer debut. Tercer debut. Ja això m'ho pots explicar? Això són les cometes dels moros o...? No, això és el lleó ibèric de Bocairent, que n'hi ha una polèmica que no es sap si és lleó o lleona. Bueno, pues no te preocupes que jo ho estudiaré. Si era lleó o lleona, molt pesada era, Moltes gràcies, això sí que ho col·locarem en el nostre museu, perquè és una preciositat. Hola, bona nit. Com te diuen? Frank. Frank? Frank. Frank. De Francisco, que és millor. Això és la típica manta? La típica manta de Bocairent, que te l'anem a posar. Això es du pel carrer quan fa molt de fred. I això és molt tradicional d'allí. Pues estic congelat, a veure, prova-me-la, a veure. Bueno, quan vaig a Bocairent me la posaré, perquè ara tornaré viu. Moltes gràcies. Hola. Tu, que ves a passar la nit així? Sí, fa un trago del verero. Em portes un trago. Això què és? Això és el verro, que és una beguda típica de Bocairent que es fa en anís sec, anís dolç i herbes de mariola. De la Serra de Mariola. Serra de Mariola. El begut ja estic cantant. I que això què és? Pot dir una manta en representació de l'economia del poble, que és la indústria tèxtil en la manta. I té l'escut del poble. Preciós, preciós. I el nom del poble. I tu què eres, moro o cristià? Jo soc marroc, del bando moro. Ah, Marroc, ja que cristià, no? Això no soc fester. Això no és fester? Bueno, però moltes gràcies. I nosaltres tenim que començar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I comencem, com tots els dies, en Issos Sobres de la Sort. Uns sobres de la sort que porten un premi. De quant és el premi? No dia jo, que estan desmallats. De quant és el premi? Molt bé, molt bé. Hola, bona nit. Ell estava desitjant eixir, i m'ho estava demanant. Com te diuen? Rubén. Rubén, tu què estudies? Tercer debut, també. Ah, també tercer. Ah, però sou tots estudiants, no? Sí. Ah, bueno, agarra un sobret, a veure si tens sort. Són preguntes prou difícils, no sé si les sabràs contestar. No te poses nerviós, tu estàs allà tranquil, perquè... A tu t'agrada el teatre? Sí. Has fet teatre alguna vegada? No n'ha fet... Bueno, de nanos, així, alguna vegada. Què fes? No, però no he fet mai. Bueno, però algun paperet has fet en el teatre, no? En escola, alguns teatres que fem, a voltes feia... Què fes? D'espadatxín o de... No, què va, res. Bueno, però algo faries, no? De segur que vostè ha anat més d'una volta al teatre, crec que no, és el que més dius. Alguna volta, però poc. Bueno, però hauràs sentit algo. Saps qui és l'autor de la famosa frase teatral aquella de to be or not to be, that is the question? Saps qui és? Qui? Shakespeare. Shakespeare, exactament. I ella ha guanyat ja 5.000 pessetes. L'enhorabona. Hola, bona nit.
No pot negar que és de Bocairent. No, l'Alfafara. Si són tots de Bocairent, no? No, jo d'Alfafara. Però tu estudies en Alfafara? No, estudio en Bocairent i visc en Alfafara. Ah, tu vas estudiar a Bocairent, però vius en Alfafara. I vols saludar a la gent d'Alfafara. Sí, volia enviar un salut a tota la gent d'Alfafara, que estarà ben bé. Pues mira, per tota la gent d'Alfafara, pues le donem 5.000 pessetes perquè vegin que tenen així una bona representació. 5.000 pessetes! I anem a buscar una... Hola! Vine, que a tu t'ha tocat la més difícil. Com te diuen a tu? Ima, Ima. I què estudies? tercer de BUP. Tercer de BUP. Anem a veure, Ima... No me llisques la pregunta, eh? No, però mira... Tu t'agrada el futbol, Ima? Clau. S'està parlant molt de la final de la Copa de Futbol d'enguany. Com vostè sabrà, el guanyador ha sigut el Barça en partit jugat contra el Real Madrid. Ara bé, sap vostè a on se va jugar? En València, clar. En València, exactament, i ella ha guanyat 5.000 pessetes. L'enhorabona. I tenim una gent tan jove que anem a convertir això en una gran discoteca. Allá en la marina s'agafa el peix quan la lluna se'n va i el sol apareix. Oh, que gran el primer amor, el segon encara és millor. Allá en la marina hi ha un vi dolcer que fa oblidar les penes i lleva el fred. Oh, que dolç el primer amor, el segon encara és més dolç. Allà en la marina són mariners i quan bufa el mestral són espardenyers. Oh, que gran el primer amor, el segon encara és millor. Obriu, dones del Raval, que vinc de la verema i estic cansat. Oh, que gran el primer amor, el segon encara és millor. Catalineta meua que dus al pit, espera i ho veuré a poqueta nit. Oh, que dolç el primer amor, el segon encara és més dolç. Catalineta meua, quin gran forat, això són els túnels del Mascarat. Oh, que gran el primer amor, el segon encara és millor. De les 4 estacions que envolten el món, farem un gran teló de llum i color. Oh, que gran el primer amor, el segon encara és millor. De les 4 estacions que envolten el món, que siga en primavera la meua amor. Oh, que gran el primer amor, el segon encara és millor. Oh, que gran el primer amor, el segon encara és millor. I continuem, i ara necessite 3 homes deportistes, 3 homes que vulguin fer quilòmetres. Vinga, ràpidament. 3.